Bea, com és el barri? El barri és un lloc tranquil. Hi ha un parc, tenim un centre de salut a prop i 2 o 3 supermercats. La farmàcia és a un carrer de distància. I hi ha instal·lacions esportives a prop? No, les instal·lacions esportives municipals són a l'altre costat de la ciutat, però hi ha un gimnàs a menys de 5 minuts. I la biblioteca municipal para per esta zona, no? Sí, al final d'este carrer. I on compreu el menjar? En els supermercats que m'has dit? Sí, a voltes, però a mi m'agrada més anar a fer la plaça. El mercat és a prop, a uns 5 minuts. I les parades d'autobús per anar a la universitat són lluny? No, gens ni mica. En el mercat en tens una i també passa el tram per allí. Xica, és un barri perfecte.